Ah, molt bona vesprada. Acudim a la cita del Magazine a Afort, i ja veuen, estem així en l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia, en la terrassa, si és que estem perfectament. I jo crec que, que el tema d'avui, eh, esperem que a tots els interessa, però el d'avui és més que interessant. Parlem d'investigació de ciència, de pròtesis visuals, és a dir, que aquelles persones que veien perfectament, sense cap problema, i que han anat perdent la vista, puguen recuperar-la en part. Important, veritat? Doncs bé, això, en això està treballant en aquesta línia una jove de Gandia que té 29 anys i ella, eh, la seva tesi doctoral, que per cert, està valorada en cum laude, s'ha centrat en aquestes pròtesis visuals. Un assumpte que es podria resumir en imatges en aquest vídeo. introduït el tema, presentem ja a la nostra convidada d'avui, Melanie Sánchez. Melanie, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, acabem de veure aquesta imatge que resumís el teu treball tan interessant i apassionant eh, en el món de la ciència, pròtesis visuals. Bueno, hem de dir que quan eh, la gent estigui veient ja aquesta entrevista que l'hem gravada, a base que te vagis a Califòrnia, tu ja estaràs a Califòrnia, que per cert es pots veure per streaming en la web telesafor.com, Eh, ara en parlarem per què te n'has anat a Califòrnia, però abans, eh, tu has estudiat el grau Màster d'Enginyeria Química a la Universitat de València, tesi doctoral a la Universitat de Saragossa, Enginyeria Informàtica, per a les pròtesis visuals. Eh, tu tenies clar, quan vas començar aquest grau centrant en Enginyeria Química, tenies molt clar que volies dedicar-te a aquest camp? Realment el que sí que tenia clar era que m'encantava la química, Pero eh sí que es deveres que no tenia massa clar el voler dedicarme simplemente a química, uh -huh. ¿no? Y y de ahí pues vaig decidir un poquet eh tirar per la enginyeria química que anava a albergar més de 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 un camp, ¿no? Uh -huh. Matemàtiques, eh, un poquet de també y y me va a encantar, així uh -huh. que vaig fer el grau i vaig seguir també fent el màster. Mm -hmm. O sigui, has dit que el va encantar, o sigui que en, caso, en, en cap moment el vaig arrepentir de la decisió que vas prendre. Res, gens, gens, gens. <laughs> I, I com és el rebre, eh, he dit, eh, la tesi doctoral, eh, ben defensada, evidentment, tant i que ha rebut un cum laude, tu t'imaginaves ese cum laude? <laughs> per a res, no me l'esperava absolutament per a res. Eh, estic supercontenta, la veritat. La veritat és que la, la defensa va anar millor del que m'esperava. Uh -huh. La vaig preparar molt bé, també però mai m'hauria imaginat obtenir el cum laude. No, no. I el tema de pròtesis visuals, per què te centres en la tesi doctoral en este en este assumpte? Motius? Eh, la veritat és que és un tema que s'està investigant molt, però, però costa avançar molt. Per exemple, un dels hàndicaps que hi ha és que hi ha molt poquetes persones implantades en este tipus d'implants en tot el món, al voltant de 500 persones. I per a poder avançar en, en el disseny d'aquestes pròtesis visuals eh, hem de fer molta experimentació en persones, però, eh, per exemple, per a fer un experiment en una persona implantada necessites igual fer un experiment avui però esperar després sis mesos per a continuar experimentant. Llavors s'avança molt poquet, i i una de les solucions que van trobar en la Universitat de Saragossa és per què no eh fer simulacions d'aquestes pròtesis visuals o d'aquestes persones en les pròtesis visuals implantades, eh de manera que pugam experimentar eh sobre com seran els implants futurs sense la necessitat d'experimentar en persones reals. Uh -huh. I i en això és en el que es basa la meva la meva línia de tesis, de l'Enginyeria Informàtica aplicada a aquestes pròtesis visuals. Eh, eh, has dit que eh, tan sols 500 persones has dit en tot, en tot el món? el món, sí. És una xifra eh, molt... molt eh... És molt baixeta. Molt baixa. Claro, sí, sí, sí. Uh -huh. I també un altre hàndicap que hi ha en este camp és que aquestes pròtesis no afecten igual a totes les persones. Llavors, uh -huh. ahí hi ha molta investigació que fer, molta investigació. Clar, suposo que també és molta responsabilitat, eh, perquè estem parlant de, de, de persones que tenen aquest somni, no? De, el, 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 seu, el seu objectiu és recuperar en part aquesta vista eh que és molt dur, no, anar perdent la vista, perquè estem parlant de, de... això s'aplica a persones que que eh a vi en un moment sí. tenien vista, sí, sí. no sé si és cap problema. Eh, és, així, no. és molt molt important eh diferenciar que aquestes pròtesis van enfocades a persones que en un passat tenien visió, perquè no és el mateix eh que aquestes persones ara en aquest implant aprenguen a a, a, a a reconèixer o a saber viure en aquesta nova visió que els sí. l'implant visual que si ho implantes en una persona que no ha tingut visió mai. Uh -huh. Ells no saben què és la llum, què és la vista. Clar. Eh, eh, vaig a dir jo la frase, que he pres nota abans de començar a, a gravar, eh, que és millorar les pròtesis actuals introduint nous algoritmes d'intel·ligència artificial. Sí. I això significa? Sí, estos sistemes de prótesis visuals, a part d'aquestes persones portar un implant en, el, en la retina, en aquest cas, porten eh, com un mini ordenador en, en, el, en el cinturó. Sí. El que fa aquest mini ordenador és processar les imatges que veuen abans d'enviar-les a, a l'implant de la retina. Llavors, ahí entrem nosaltres. Jo el que faig és eh, dissenyar algoritmes nous d'intel·ligència artificial, que, que ara estan tan de moda, Eh, per a eh, d'una manera senzilla que aquest ordenador detecte únicament la informació més relevant o més important per a la persona eh, cega que està veient en aquests tipus d'implants. Ah. Per què? Perquè la visió que reben en aquests implants és molt, molt poqueta, realment. Llavors, eh, intentar entendre com es veu, per exemple, esta, esta vista que estem mirant o este entorn, sí. en tan poqueta visió tan tampoc d'estímul, és molt complicat per a ells poder entendre-ho. Mm. La idea suposa que eh, perquè s'ha parat de millorar, la idea és clar, no recuperen la vista eh, al 100%. Això també és, hem de deixar-ho ben clar, no? Sí, aquests implants, eh, per ara, hem aconseguit que puguem veure al voltant de 60-100 píxels, imagina't, eh, comparat amb més d'un milió de píxels que té una persona amb visió normal. I, a més, un altre hàndicap que tenen és que veuen en un camp de visió molt reduït, de 20 graus, pràcticament això o menys. Llavors, sí. eh, bueno, s'ha millorat molt la visió en aquestes pròtesis, però queda molt de camí. Per, per, recórrer. Per, eh, I en això estàs treballant, i això no ha més que començar, sí, per la teua edat exacte. i per el que queda, no?, encara en aquesta experiència de Califòrnia, que, que ara, anirem. Però això que acabem de dir, que per a nosaltres pot suposar eh, molt poquet aquesta comparació que acabes de fer, eh, que per a nosaltres pot significar no res, per a la persona que, que experimenta aquesta millora, és molt més. Per a ells és un món bon poder... La visió que tenen ara en aquest tipus de pròtesis, per a ells eh, els hem donat la vida ara mateixa. Sí. Eh? El vore 60 píxels eh, ja poden reconèixer, no reconeixerà una persona, però sí reconeixerà on està aquesta persona. Simplement en, una, en un poc de llum que veuen, en un puntet. Eh, suposa que eh, cada vegada és més conscient eh, i ara més encara, suposa en aquestes noves experiències, de que aquest treball en equip és fonamental. Cadascú té una peça i és un treball en equip completament. Totalment. Eh, jo en aquest cas soc la, la informàtica no? que, que, que treballa en aquests algoritmes d'intel·ligència artificial, però sí que és de veres que darrere és molt important tindre a un neuròleg, a un metge, eh, que, que ajudi a entendre este, este de, com veuen no? o com actua el cervell i la retina en aquest cas. Sí, sí. Interessant. Em, la tesi doctoral, quatre cinc anys eh, vas estar? Quatre. Eh, quatre anys vas sí, sí. estar a la Universitat de, de Saragossa i tu ja ahir vas tindre eh, algunes experiències, eh, vas estar en Toulouse, no? en França, eh, també has estat en conferències, comentes un poc eh, què va durar fins a, fins a Toulouse, per exemple. Sí, és molt important en el camp de la investigació estar en contacte amb altres universitats ja siga per a fer alguna col·laboració, per a, per a conèixer-lo, sobretot si, si estan treballant en el mateix camp que tu. És molt important veure com estan avançant ells o ajudar-los o al contrari. Ah. Entonces, vaig estar quatre mesos en Toulouse, eh, en, en ells eixe, eren en neuròlegs, Entonces, a mi em va vindre superbé per entendre com funciona el servei, eh, com aquestes persones eh, implantades eh, aprenen a entendre la nova visió en aquest tipus d'implants, tot això ajuda molt. Mm -hmm. eh, és, és, el tema de la investigació és fonamental, ixa, per a aprofundir un poc i millorar els resultats, no? Eh, cooperació internacional eh, millora encara els resultats, és fonamental en la investigació. Totalment, sí, el fet d'anar a la conferència és pre presentar, per exemple, els, te els teus treballs, publicar articles, sí eh, i que te donen feedback no? sobre, sobre la teua investigació és molt, molt, molt important. I ja no només gent que està fent el mateix que tu, sinó gent d'altres camps. Clar. Tot ajuda. És enriquir-se no? mútuament en este, en este cas eh, i millorar el resultat d'aquesta investigació. Dèiem, eh, quan estem emitint esta entrevista, tu ja estàs en Califòrnia, el, una nova experiència Eh, eh, per cert, acabes el cum laude i com sorgís aquesta, oportunitat d'anar a Califòrnia? Busques, te busquen? Bueno, va ser algo mutuo, <laughs> podem dir. Sí. ser eh, un equip d'investigació que és molt bo en el meu camp. Eh, de fet, ells eh, col·laboren en empreses, eh, les millors empreses que estan dissenyant aquest tipus d'implants. A més, també experimenten en persones reals implantades, que és algo que, que el que a mi me falta en la meva investigació. Però, com dic, és molt, molt complicat poder arribar a experimentar en una persona cega real Clar. perquè hi ha un protocol darrere molt, molt, molt complicat. Llavors, mm. sí, esperem que, que pugui avançar en la investigació en aquest aspecte. I a Califòrnia eh, estaràs eh, durant un temps ja estipulat, concretat? Sí, però ara estaré dos anys, si, si tot va bé, i pues, ja se verà en un futur. No sé, eh, quan vaig ser aquesta oportunitat, eh, ho vaig estar pensant varios, varios dies, o no vaig dubtar en cap, en cap moment, no sé què, sí. què el passava per el cap. Sí, ho vaig pensar un, un poc, <laughs> perquè no tenia pensat anar-me'n fora, però sí que és de veres que crec que ha sigut eh, una oportunitat molt bona, sobretot és que és un equip que està fent el mateix que jo i saben molt més que jo, doncs crec que és una que enriqueix moltíssim eh, sobretot a, a, mi. I, I ja saps exactament eh, com serà la quotidianitat teu allà en, en Califòrnia? T'han explicat en què consistirà el dia rere dia? Sí, és pràcticament el mateix que, que estem... Que, en com he treballat jo durant els quatre anys en Saragossa. Al final és un treball d'investigació que es tracta d'investigar tots els dies en un horari normal de treball i, i bueno, pues, traure articles, anar a conferències, col·laborar amb gent i intentar eh, aportar un poc més en, en este camp de les pròtesis visuals. Eh, jo suposo que és una passió per a tu, eh, Melani, eh, però té que ser tot un repte, el, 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 una formació contínua el dia rere dia, perquè estem parlant d'investigació, d'avanços, no? I quan més pront es produïsquen aquests avanços, millor. Aleshores, una no pot, una no pot quedar-se pensant o perdre el ritme constant d'evolució del dia rere dia, això és un poc eh, angoixós, no? Sí, és de veres que sí que hi ha hagut moments complicats en els que jo he sentit que no estava avançant per a res en la meva investigació. Eh, també vull dir que és, per a mi ha sigut superimportant tindré uns directors de tesis eh, que han estat apoyant-me des del moment 1. Ja, ja no només quan tot anava bé, tot, tot era un èxit, sinó sobretot quan les coses han anat mal, que, que al final si tens un dia mal o una setmana o un mes que la investigació no avança, no passa absolutament res, perquè el dia següent segur que va millor. Ah. I, I sí, és, la veritat és que la investigació és complicada, però si li fiques ganes i esforç, al final sorgeix efectes. Clar, si li fiques ganes, esforç i inversió. També. I ahí està el tema. Jo no sé si continua, eh, tu consideres, des de ja la teva experiència, eh, t'has format així, en la Universitat de València, la Universitat de Saragossa, has tingut contactes en l'estranger, ara estàs a Califòrnia. Eh, jo no sé si continua sent una assignatura pendent en general. Parlem d'inversió eh, privada, inversió pública en investigació en l'estat espanyol. Continuen els investigadors i investigadores eh, veient-se l'obligació d'anar-se'n fora de l'estat espanyol per a, per a créixer com a investigadors? Sí, Sí, així és. Jo he tingut, la veritat, no, no tinc queixa, he tingut una molt bona beca durant la tesis. Eh, he tingut moltes ajudes per part dels meus directors, però sé d'altres companys que els ha costat molt. Eh, per a publicar algun article, per exemple, ha tingut queixir del seu, de la seva butxaca i són molts diners eh, i estic veient no? Eh, que és molt més senzill eh, poder eh, créixer eh, fora d'Espanya ara mateix en tema d'investigació que així. Sí, sí. Mm. I tu eh, consideres que això eh, canviarà? Tens, tens confiança en que això... Sí, jo ocorrisca? vaig a, a, ser positiva, jo crec que sí, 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 clar. claro però mentre estat aprofitar totes les experiències a l'estranger. Sí. Eh, per cert, havies estat alguna vegada als Estats Units? Mai, a Califòrnia mai, mai. La mai. primera sí. vegada que xafes ja sí. el nou món? Sí, sí, moltes eh, una cosa, suposa que tot el recolzament de la, de la família, que es queda així a Gandia, no? Eh, clar, la xiqueta, suposa que és la xiqueta per a sempre en casa, se'n va a Califòrnia. Com s'ha gestionat això en l'àmbit de la família? Eh, la veritat és que molt bé, o sea, okay. ma mare està super contenta, mon pare també, la veritat mon pare li, li està costant un poquet més, però sobretot tots molt contents, la meva parella també super content, uh -huh. eh, és molt important el tindre el suport no? de la família i al final és dos anys per ara que van a passar molt ràpid. Ah, I... eh, bueno, jo no sé si ja s'ha comprat el billet d'avió per anar Sí, a... ja el ja el, tenen. Ja el, tenen, ja el, tenen, el dia sí. de broma, sí, sí. però mira, ja el tenen. Hi ha alguns Perfecte. que ja el tenen, sí. Tenen una bona excusa per anar a, a Califòrnia, eh, sí. i tu encantada supose, claro, no? Claro, sí, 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 sí. Una... El futur, eh, t'ho planteges? Eh, T'has parat a pensar a on pot quedar el teu futur laboral? No, sincerament no, vull viure el dia a dia. Eh jo a vegades sí que tenia un poquet el futur planejat, però és que hi ha tants canvis que, que val la pena viure el moment sí. i ja se veurà que, que bé. Sí, per ara, disfrutar d'aquesta nova etapa en Califòrnia, seguir creixent i, i ja se veurà. I vols continuar, perquè ara estàs setada en el tema de les pròtesi, pròtesis visuals, sí. eh, vols seguir en aquest àmbit o pots canviar també de línia d'investigació? Sí, però ara sí, vull continuar en el l'àmbit de les pròtesis visuals perquè dins d'aquest àmbit estic tocant molts camps, no? com la informàtica, enginyeria, algoritmes... Entonces, tot això no és, és, un tema prou ampli en el sí. que estic molt a gust sí, i que se pot aplicar a altres camps. Així és. Uh -huh. Fantàstic molts camps oberts eh, que el dona este, esta línia d'investigació. Per cert, jo no sé, ja per anar acabant aquesta xerraeta, Melaní, eh, en els equips en els que has estat en, en diferents llocs, eh, o no sé si ja t'han presentat virtualment els companys de Califòrnia, eh, tens 29 anys, eh, tens més companys, companys de, de la teua de la teua edat o sí. és habitual? Sí, sí, sí. sí. Ah? Ahí en, en Saragossa, per exemple, la majoria eren de, de la meva de tots. Havíem entrat tots a la vegada a acabar el màster i directes a, a la tesis. També és de veres que hi ha gent més major, no? en 30-35 anys, que han començat la tesis ara i, i bueno, és perquè els agrada la investigació i, i pues, no volen deixar el pedre esta, esta oportunitat mm. de... I en, en Califòrnia ja saps el que aquí te trobaràs, allí en l'equip? Sí, ja els he conegut virtualment. Ah, has eh, tingut connexió via online? Sí, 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 he fet el, algunes reunions eh, virtuals i, i sí, companys més joves que jo, ah. no? que van a començar ara la tesi, jo vaig a fer el, la, el postdoctorat. Mm -hmm. Entonces, estaré jo dirigint i, i ajudant també en el camp este de, de les pròtesis visuals. Ah, i, i són, els teus companys i companyes, són d'altres països? Sí, o són dos... sí, sí, tinc un poquet de, de tot. Hi ha una sí. torre de Babel allí. Sí, sí, sí. sí. <laughs> Però és algo normal en investigació. Sí. Igual que en Saragossa, en el meu departament, érem cada de, de una ciutat, de un d'una ciutat, d'un país, és lo normal. Doncs mm -hmm. pues, eh, Melanie Sánchez, eh, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies a, eh, a tu per, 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 per obrir-nos els ulls no? en aquest camp tan, tan interessant que no fem més que començar perquè ara comenceu a treballar per a millorar aquesta visió de persones que en el seu moment veien perfectament, han anat perdent la vista amb el, amb el temps i, i esteu fent aquestes pròtesis per a que arribi el temps en què puguem veure perfectament, costarà molt, hi ha molt de treball, però serà gràcies a persones com, com tu. Així és que, i ens agrada, estem orgullosos, no?, així la terreta de veure que gent d'ací, de casa, està posat ese granet de, de sorra eh, en diferents parts del món. En aquest cas, en Califòrnia, que recorden, quan estan veient aquesta entrevista, ella, Melanie, ja està en, en Califòrnia, i suposem que la família, fent el compte enrere, fins que arribi aquest dia, d'agafar l'avió per anar a, a la A disfrutar al màxim aquesta experiència i gràcies per acompanyar-nos i compartir-ho. Gràcies a tu. Gràcies. Posem ja, ja hem vist, interessant, i és que ens agrada conèixer. Tenim eh, pues, persones com Melanie eh, que tenen molt a dir en els camps com este de les pròtesis visuals i que aporten el seu treball i són d'ací, de casa, que treballen arreu del món. Posem ja el punt i final a de magasina de Telesafor, des d'ací, des de l'hotel RH Bairen, en spa de la platja de Gandia. Nosaltres creiem, amb aquestes vistes, es poden imaginar quan aquest espai obri, quan arriba el bon temps, que per cert, aquesta terrassa, així estem en la terrassa, on poden disfrutar d'un còctel, d'un desdejuni, i a l'altre costat està la Infinity Pool, que quan arriba el bon temps s'obri aquest espai i amb aquestes vistes, què més volem? Doncs bé, nosaltres tornem en el pròxim programa. Així entre les afora.